Amics espectadors, en aquest últim programa d'identitats tenim la satisfacció de rebre una figura de la cirurgia catalana, el doctor Moisès Brotgi, avui president de la Reial Acadèmia de Medicina de Barcelona. Però el doctor Brotgi no és tan sols un cirurgià, és el que se'n pot dir avui, una personalitat humanística. Penso que al llarg d'aquests programes hem procurat presentar professionals diversos, però amb una característica compartida, que la seva dimensió personal anava més enllà de l'exercici professional. El doctor Brotgi ha viscut fins avui, si m'ho permeten dir així, 80 anys de qualitat. I ens parlarà, esclar, de medicina, però també ens parlarà, segurament, de les brigades internacionals, de religions diverses, potser de les explosions nuclears, i, fi, i de moltes coses més, doctor Brotgi, que aniran sortint. Moltes gràcies per haver acceptat aquesta conversa. Gràcies. Jo penso que el primer que li he de preguntar és on som, perquè els nostres espectadors diran això no és, evidentment, el plató de TV3. Ens vol explicar on som, què és aquest edifici, aquesta sala? Bé, això és l'edifici de la Reial Acadèmia de Medicina de Barcelona. Aquest edifici és un edifici que té molta història, és un edifici molt important, ja ho pot veure des del punt de vista arquitectònic, és una peça molt important, sobretot aquesta sala de conferències, perquè això és una sala de conferències muntada sobre d'una sala de dissecció. De dissecció? De dissecció. Si una sala de dissecció, aquí es dissecaven els cadàvers, i al voltant d'això s'ha fet una sala de conferències, que és una cosa molt original, i és una cosa que no és freqüent trobar-la. Que jo sàpiga, només existeix la de Pàdua, semblant en aquesta. Ah, sí? Sí. La de Pàdua té més història que la nostra, perquè és del segle XVI, aquesta és del segle XVIII, i allà hi ha dissecat gent importantíssima en la història de la medicina. Quan diu dissecat vol dir aquesta taula que tenim aquí, que és una taula de marbre. Una taula de marbre, que es posa el cadàver davant, hi ha un forat al mig per on se'n va l'aigua i tot els líquids per cap avall, i es fan les disseccions. També que aquí es feia les disseccions, Jim Bernat va fer els descobriments de la regió inguinal, dissecant en aquesta taula, i per aquí ha passat gent molt important de la medicina nostra. I aquest amfiteatre servia, doncs, per observar... Sí, per observar aquestes disseccions. També que, com pot veure, és un estil barroc molt adornat, també que s'hi donava molta importància amb això. I els que van fer això ja tenien la intenció de fer una cosa important, que és un homenatge a l'objectivitat de l'anatomia. Això, si no m'equivoco, sí, era el col·legi, l'antic col·legi de cirurgia. L'antic col·legi de cirurgia, exacte. I avui és seu de la Reial Acadèmia de Medicina. Sí. Però això primer era aquest col·legi de cirurgia. Col·legi de cirurgia. El primer va ser el de Cádiz, però com que el que va fundar el de Cádiz era aquest senyor, era Pere Virgili, que era català, de seguida va fundar el de Barcelona. I després el seu deixeble, que és en Jim Bernat, que està allà, va fundar el de Madrid, que és Sant Carlos. Això era el sentit de que la medicina havia de ser pràctica, experimentada, que la cirurgia, suposo que la justificació d'aquest amfiteatre... Sense l'anatomia no hi hauria res més, ni medicina ni cirurgia, és la base. És a dir, la primera branca de les ciències de la salut que va ser ciència va ser l'anatomia. Va ser l'anatomia perquè és el més fàcil d'objectivar. Això devia tenir, si no estic mal informat, unes certes oposicions inicials, no?, l'existència del Col·legi de Cirurgia o de l'Acadèmia a Barcelona i a Catalunya. Això es va fundar quan van venir els Borbons aquí, a primers del segle XVIII. Els primers Borbons es van trobar que aquí no hi havia una sanitat organitzada. I Espanya tenia un exèrcit i sobretot tenia una armada per les relacions amb Amèrica. I aleshores el monarca aquest francès, que a França això estava molt bé perquè ja hi havia hagut gent molt important i hi havia una cosa molt organitzada, es va trobar que aquí no hi havia gent preparada, sobretot pels barcos que anaven a Amèrica i que havien de lluitar de vegades contra barcos d'altres nacions, hi havien ferits i la gent... Miri, doctor Brotgi, ja estem parlant també de medicina de guerra i de cirurgia de guerra, no? Bueno, és que la guerra és també, així com l'anatomia és bàsica, les guerres també contribueixen molt al progrés de la cirurgia.
com, i d'altres coses. Són un desastre tremendo, però tenen una part. Com totes les coses del món, tenen dos aspectes. On va néixer vostè, doctor Brozzi? Jo vaig néixer a Barcelona. Vaig néixer a Barcelona de pares catalans. Però, cap a quin barri? Això era l'any 8. Sí, això era l'any 8. 1908. Jo vaig néixer a el que ara és carrer de París. Carrer de París, entre Balmes i Universitat, Enrique Granada. Abans en deien Universitat, és Enrique Granadas. Allà, les cases de la banda de cap a baix. De manera que a la banda de davant no hi havia res. La Diagonal hi havia el traçat, només, i alguna casa. Jo recordo de petit, aquesta casa hi vaig veure fins als 4 anys, recordo que del balcó veia unes vaques que pasturaven allà al costat de la Diagonal. Diu això, escolti, els barcelonins que ens escolten ara deuen dir quina Barcelona aquella. Veia vaques pasturant. Veia vaques pasturant allà, que venien llet, i senyors que venien llet, jo des del balcó mirava les vaques aquelles. No hi havia busos de vaques, com hi ha busos de cotxes, no. No, de cotxes no hi havia. Pacífic. És curiós, però la setmana passada jo vaig parlar aquí també amb el periodista Sempronio, també nascut l'any 1908, també 80 anys. Em pot explicar, doctor Brozzi, què passa que algunes persones conserven una vitalitat tan extraordinària a aquesta edat, com vostè? Bueno, això depèn de les malalties. És a dir, com més anys es té, hi ha més possibilitats de tenir un tipus de malalties, sobretot vasculars i cerebrals i tot això. El que pot esquivar aquestes malalties, doncs, té un aspecte i unes possibilitats, doncs, en cert sentit, inclús superiors en els joves, perquè té més experiències acumulades. Ara, esclar, hi ha l'arteriosclerosis, hi ha una sèrie d'afeccions que estan a punt d'agafar-lo, però si no l'agafen... No, però vostè, amb aquest somriure que diu això, diu, a mi no m'agafaran, tinc aquesta impressió. Sí, de moment, toca fusta. El cognom Brozzi, toqui fusta. Sí. Oi, una fusta noble com aquesta potser dona més garanties. Sí. El cognom Brozzi, evidentment, deu ser italià. És italià. És italià de la part del nord de Milán. Bueno, venia de Suïssa, de la Suïssa italiana. Per cert, que tinc una anècdota molt que té gràcia, perquè una vegada, estant jo de metge de guàrdia a l'Hospital Clínic, vaig rebre una entrada de ferits d'una bomba, d'un bombardeig de l'última etapa de la guerra, i entre ells hi havia un amb el nom del meu pare. Ah, sí. Antoni, i el cognom, Antoni Brozzi. I vaig pensar, bueno, ja està, el meu pare que anava pel carrer i la bomba, doncs. I vaig anar allà i no, i era, va explicar que ell era un mestre de Suïssa, de Lugano, que s'havia apuntat aquí a les brigades internacionals per lluitar contra el feixisme i tal. Com a quines esglaies, de tota manera, trobar el nom del pare amb un... Sí, un esglai tremendo, sí. Però aquest venia d'allà, del punt d'origen d'això, que és a Lugano. Però el seu pare ja era català, aquests Brozzi són anteriors. El meu pare era català, el meu avi també era català, i el meu besavi va ser el que va emigrar d'Itàlia, del nord. Tampoc no és gaire corrent el nom de vostè. Vostè es diu Moisès Brozzi. Moisès, sí, exacte. El meu nom, a la meva família són diversos, perquè tinc una tia que es diu Raquel, tenia, vaja, una tia que es va morir, que es deia Raquel, i un cosí que es diu David. No, també es deia, també s'ha mort, sí. Jo sé que vostè s'ha interessat per les religions. Sí. Ha influït això del Moisès, de dir-se Moisès o no? No, no crec. És purament casual. Perquè això era una mania de la meva àvia, que en els seus nets els hi posava, els hi influïa els noms bíblics, i li agradaven els noms bíblics. En aquella Barcelona que vostè havia de pasturar vaques i no hi havia gaires cases, va arribar el moment que vostè va fer el batxillerat, va estudiar. On va estudiar vostè el batxillerat? El batxillerat el vaig començar al col·legi de Sant Miquel, que es deia, que és un col·legi d'uns confessional de capellans del Sagrat Cor, que hi havia al carrer de Rosselló, cantonada a Montaner. I això ho vaig fer 2 anys allà. I després vaig anar a l'institut. L'institut llavors estava molt bé. L'institut estava molt bé i el número d'estudiants... En tot Barcelona només hi havia un institut. En tota la província. Un institut hi érem 100. 100? Sí. Compari-ho això amb ara. Escolti, i a la Facultat de Medicina, vostè hi va estudiar de l'any 25 a l'any 31, quants estudiants eren de Medicina? El nostre curs érem 80 o 90. El nostre curs, que vam començar...
i vam acabar també potser un número semblant, perquè ells van incorporar altres cursos i uns altres se'n van anar. Vostè deu tenir records d'alguns professors catedràtics d'aquell temps, perquè devia haver noms il·lustres. Sí, hi havia gent molt bona. Hi havia gent molt bona, però el mètode era dolent. Era dolent perquè hi havia un... hi havia una provisió de per un sistema d'oposicions i tal, que era una selecció que no responia gaire a la selecció a les qualitats adequades. Però hi havia gent molt bona. Gent molt bona que es dedicaven molt a l'ensenyament, malgrat aquest ambient poc propici. A més, jo vaig tenir amb Pissonyer, l'August Pissonyer, que va crear tot l'Institut de Fisiologia, que va tenir importància internacional. Després els germans Tries, que van ser els meus mestres, que van ser uns homes extraordinaris, els quals jo els hi dec tot, en fi, hi havia Nubiola. Però, esclar, entremig també n'hi havia uns altres que havien tret les oposicions i ja no s'havien preocupat més de posar-se... Ens ha portat algunes fotografies curioses, però sí. La primera que jo voldria ensenyar és una d'una època del Clínic. Vostè ens haurà d'explicar... a veure, si ens explica aquesta fotografia, que vostè la coneix molt bé. Sí. Bueno... Què és aquesta gent? Aquesta fotografia és el cos de guàrdia de l'Hospital Clínic. Això va ser el primer servei d'urgència que es va posar a Barcelona. Es va crear l'Hospital Clínic. I aleshores aquí s'hi acumulava molta gent que venien a veure les urgències. Unes infermeres. Hi havia unes infermeres fantàstiques. També jo em penso que venia molta gent a veure les infermeres. Què diu? Que a veure-les. Ah, sí. Però l'organització era molt bona, també. Perquè sempre hi havia un servei de guàrdia. El més difícil d'organitzar d'un hospital és un servei de guàrdia ben muntat, perquè ha d'estar contínuament, hi ha d'haver laboratori, hi ha d'haver servei de retxics, i ha d'estar tot a punt de funcionar. I aquí es va fer, a l'Hospital Clínic, abans de la guerra, abans del 36. Jo vaig tenir la sort de treure unes oposicions, perquè quan jo era molt jove, llavors era molt jove. I diu que anava a veure les infermeres, vostè. No, venia molta gent. Molt maques, eh? Molt maques, sí. Aquí n'hi ha una que va ser Miss Espanya. Miss Europa va ser. Miss Europa, la Teresa Daniel. Sí. Jo li volia preguntar si... A més, aquesta era tan guapa... Ah, encara se'n recorda, d'aquesta. Sí, que ningú s'atrevia a dir-li res, de tan maca que era. Així com totes les altres serien nòvios i tal. Aquesta no, aquesta es mantenia. Perquè els nois li teníem una mica de... ens feia la impressió que no. Què vol dir? Que era massa maca. Que era massa maca. Que era massa maca. Bueno, però... això penso que passa a moltes noies. Però això no el va distreure vostè de fer els estudis de medicina? No, no. Que va acabar amb premi extraordinari de llicenciatura. Exacte, sí. Llavors... Després vaig fer el doctorat aquí. I això és una cosa curiosa, perquè vam ser diversos que vam fer el doctorat aquí. No molts, perquè la Universitat Autònoma va durar poc. Va durar pocs anys. I això va ser aprofitant d'això de la Universitat Autònoma. Vaig fer... el doctorat, vaig treure nota, etcètera, i d'això. Però després d'acabar la guerra em van dir que allò no servia perquè era fet aquí. Aleshores, tots els que havien fet el doctorat aquí van repetir amb la mateixa memòria tot a Madrid i van tenir el doctorat per Madrid. Jo no ho vaig fer, això. Però després d'uns anys vaig tenir ocasió de conèixer un del Ministeri i tal, que m'ho va arreglar, va dir, home, si tu ets doctor, això t'ho han d'arreglar, ja t'ho arreglaré jo. També que jo sóc l'únic que sóc doctor per l'Universitat de Barcelona d'aquella època. I és que vocació de cirurgià, vostè la tenia des del primer moment d'estudiar, ja? No. Va ser l'estudiar. A l'estudiar em vaig incorporar al servei d'anatomia. Vaig posar a dissecar, a estudiar l'anatomia, després vaig conèixer el doctor Joaquim Tries, amb el qual em vaig incorporar, i jo vaig continuar. També anàvem als de medicina, perquè és molt important, quan l'estudiar la carrera, estar no solament en un sector, sinó conèixer també l'altre sector, que també anava a medicina aleshores. Es necessiten unes determinades condicions per ser cirurgià? No. La cirurgia és un ofici com... té molt d'ofici, la cirurgia. És una ciència, però és un ofici, també. I, esclar, hi ha una mica d'habilitat manual, un mínim, i després saber el terreny que es trepitja. Suposo, jo com a profà, suposo que també un equilibri d'un sistema nerviós.
perquè una consulta mèdica, doncs, un se sent més relaxat en el transcurs d'una operació quirúrgica, suposo que cal un autodomini molt fort, no?, d'emocions, de sentiments. La majoria d'operacions quirúrgiques es desenvolupen així d'una manera rutinària, normal, que no hi ha problemes. Ara de tant en tant sorgeix una dificultat i aleshores es posa a prova el temperament, esclar. Jo ho trobo molt bé i respon a la seva humanitat, doctor Brogi, que vostè desdramatitzi en aquest moment l'acte quirúrgic, en certa manera, no? Sí. Respon bastant a la seva mentalitat. És que és així, és com el rellotger que es troba amb una peça que li salta i que l'ha de col·locar. Es pot parlar, vostè ha dit, de la ciència de la cirurgia. També es pot parlar una mica de l'art de la cirurgia? Sí, l'art és molt important, sí. En què consisteix l'ingredient art de la cirurgia? Ara, precisament, la conferència que vaig fer a la inauguració d'aquest any d'aquí va ser sobre això, sobre l'art i la ciència en la cirurgia. L'art és molt important. L'art és molt important i ha d'estar proporcional amb la ciència, sinó que es crea un desequilibri que és fatal. I l'art en aquest sentit vol dir, vostè, potser intuïció, sensibilitat, o què vol dir l'art de la cirurgia? Sí, així com la ciència dona les normes i els mètodes i la manera d'actuar i tal, l'art és la manera de fer-ho en cada cas. Ja. De manera que cada cas és diferent. I això és una visió personal del malalt que no tothom la té. L'art és personal, la ciència és comú, la ciència són les regles i tal, però l'art és personal perquè les regles de la ciència no es poden aplicar igual a tothom. I això és un sec sentit, no s'aprèn, s'aprèn per l'exemple i per la d'això, però amb els llibres és molt difícil d'explicar. El que és molt personal, doctor Brogi, sí, és un objecte que ens ha portat vostè, que és una cartera. Sí. I és una cartera, una cartera que s'ha molt usada, tronada, sí, diu vostè, amb sí, tota la raó. Ens vol explicar sí, per què ha portat aquesta cartera? Sí, com vostè em va dir que portés objectes. Tronada. Bueno, què portaria? Vaig trobar aquesta cartera, que era molt tronada, el mànec estava arrencat. I he anat amb un sabater perquè me'l cosís, perquè no fes mal efecte. Perquè vingués aquí cosit una mica. Vingués aquí cosit una mica. Aquesta cartera té importància perquè quan a l'acabar la guerra, a mi no em van permetre treballar en llocs públics i hospitals i tot això. I aleshores havia de treballar en clíniques privades. I anava sempre amb aquesta cartera i portava els instruments. A més, com que feia cirurgia general aleshores, que són camps molt diversos, necessiten instruments diferents. I aleshores sempre havia d'anar canviant els instruments, els portava d'un lloc a l'altre. I aquesta cartera està lligada amb la meva activitat des de que exerceixo la medicina. Esclar, ara ja fa molts anys que està retirada. Sí. Els metges que exercien l'any 1936 es van trobar en una situació inesperada i molt important. Esclar. Pel fet de l'esclatar la guerra, no? Esclar. Vostè com la va viure, aquesta situació? Home, jo la vaig viure en un lloc molt important, que era el servei d'urgències de l'Hospital Clínic. Allà doncs, venien d'una planxa de ferits, venien a centenars, venien els ferits, de manera que a l'esclatar la guerra els passillos van quedar plens de gent, de matalassos per terra, i va ser una cosa de bogeria. De manera que això va ser el començament de la guerra. I després, més endavant, em van destinar... Hi ha una fotografia que ha portat vostè, espera, ja hi arribaria, sobre la guerra, que em semblen, són petites, però molt documents que, esclar, per vostè deu tenir un valor de record molt especial, no? Perquè això, per exemple, això què és, doctor Brogi? Això és un tren d'evacuació. Un tren d'evacuació? Sí. Un dels avenços que es va fer a la guerra d'aquí, en cirurgia, va ser posar els hospitals en el lloc més avançat possible per poder disminuir el temps entre la producció de la ferida i el tractament. Amb això es va guanyar molt. I això va ser un avenç que es va fent aquí. I aleshores això es mirava de posar-ho en un lloc amb vies de comunicació bones per assegurar l'evacuació dels ferits. I això és un tren d'aquests d'evacuació. Bé, que evacua els ferits acumulats en aquest hospital primer i els traslada cap endarrere. I després hi ha també molt... un altre... que sembla un camió, això. Sí, això és l'hospital mòbil. Això és una...? Això és l'hospital mòbil. Hospital mòbil? Bé, això porta el més important de l'hospital, que és la sala d'operacions i el material. Després, a darrere d'això, que això era una cosa dissenyada per la casa Renault, que hi ha l'autoclau i tot de capses amb instrumental,
I a darrere d'això hi anaven una sèrie de camions amb els llits, els matalassos, els adminículs de l'hospital. Vostè, doctor Brogi, va ser metge a les brigades internacionals. Sí, em van destinar a les brigades. Jo no, tot una experiència. Jo no coneixia res, vaig anar al Albacete, em van dir, vostè s'ha d'anar al Albacete i tal, que demanen un cirurgià. Jo era molt jove i era, ocupava un lloc oficial aleshores, perquè havia tret la plaça de servei d'urgències d'aquí del clínic, i em van mobilitzar per anar de jefe d'equip allà a les brigades del Albacete. I vaig conèixer tota aquella gent. Això anava a preguntar-li. Tota l'organització. Va ser una experiència molt, molt interessant. Sí? Sí, molt interessant. Per la gent que venia, per les seves idees. I va ser una cosa molt interessant. I ha tingut relació, potser, vostè, després amb algun d'aquells brigadistes? Sí, molt, sí. Sí, perquè li dic, hi havia gent molt... Així com hi havia de tot, era una cosa heterogènea. Però hi havia gent de gran categoria, sí. Sí, han continuat seguint amics meus, els he visitat, i ells han vingut aquí a Barcelona. Una de les coses que vaig fer va ser una vegada, fa uns 10 o 12 anys, o 15, no ho sé, perquè ara el temps em passa molt de pressa a mi. I d'això vaig organitzar un viatge amb un autocar per als llocs més importants que havien passat a la guerra, junt amb el grupo, amb un grupo d'aquests que venien de fora. I van passar pels països diferents. I els van trobar tot molt canviat i tal. Però vam trobar un lloc, amb una casa de Cuenca, que era un convent antic, vam trobar que hi havia hagut un hospital base d'aquests, i portàvem els ferits que es podien recuperar. Vam trobar que encara hi havia els llits, hi havia els matalassos, els urinals, tot el de l'hospital encara estava allà i no havia tocat ningú. No havia tocat ningú? Amb quants anys? Miri, em devia portar 30 anys. O 30 anys i no s'havia tocat? No s'havia tocat. En un convent... Escolti, això deu ser un efecte d'aquests de pel·lícula que veiem, tot lògic. Sí, tot era un escenari intocat. Vam obrir una porta, allò que feia soroll, semblava una pel·lícula d'en Hitchcock, i ens vam tot de trenyines, i allà es veien els llits, tal com ho havien deixat. Vostè ho ha insinuat abans, la importància de la cirurgia de guerra. Sí. Molt. Suposo que... que serveix per plantejar-se problemes nous, solucions noves. Sí, un d'ells és aquest que li he dit dels hospitals mòbils. Això se'ns va ocórrer perquè, esclar, amb l'experiència del servei d'urgència pensàvem, bueno, això s'ha de posar ben endavant. Quan el malalt no pot venir, l'hospital ha d'anar cap allà on... Perquè a la Guerra del 14, no existien aquests hospitals mòbils, i aleshores els ferits els portaven a les ciutats importants que tenien grans hospitals, i amb això es perdia un temps considerable i arribaven en un mal estat. Vostè em sembla que és el president dels militars de la República. Sí, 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 m'han fet. No han estat gaire ben tractats. No, pobra gent. La majoria són pobra gent que han estat rebutjats de tot arreu i sense possibilitats. Vostè ha dit que s'ha dedicat a la cirurgia general. La cirurgia general. Vull confesso, doctor Brogi, que avui que tothom és tan especialista de tot, això de la cirurgia general... És un camp immens, no? I s'hi dedica avui la gent a la cirurgia general? Sí, s'hi dediquen perquè és necessària la cirurgia general. Encara, i serà necessària. Perquè sempre hi ha coses que estan entremig de camps diferents, especialitats diferents, i és una cosa necessària. Ara que es va reduint el camp, pràcticament és la cirurgia abdominal, i potser la cirurgia de coll i poc més. Les hèrnies. Hi ha una sèrie de coses que són del camp de la cirurgia general. Tot l'altre ja cau dintre de les especialitats. I això s'ha fet ràpidament. S'ha fet molt ràpidament. Aquí ens havia portat un instrument, que no sé si és un instrument quirúrgic. Sí, això és un instrument quirúrgic que té història. Perquè això és un tipus de pinça que aquí no era conegut, que és un tipus anglès de pinça. És un tipus de pinça que aquí no era conegut. Això és una pinça vascular. També que quan una cosa sangra, s'hi posa la pinça i s'apreta, que hi ha una cremallera. Això és la pinça hemostàtica, que en diuen, que és una cosa bàsica de la cirurgia. Perquè no es segueixi produint una hemorràgia. Sí, llavors això, el vas, la sangre queda apretat aquí. I després s'hi fa la lligadura i es treu la pinça. Bé, aquí hi havia un tipus que era el tipus suís, un tipus de Kocher, que es deia, que era un cirurgià suís que ho va idear, que aquí tenia una dent, perquè això donava molta més seguretat amb la dent. I els anglesos van emplear aquesta pinça, que és Spencer Wells, en deien ells, per un nom de cirurgià, que és fi de la punta.
perquè només, per només agafar el baix. Nosaltres coneixíem les de Cocker només, però els Spencer Wells aquí no s'empleaven. Llavors, amb la guerra, amb aquests inglesos, em van enviar una caixa de material quirúrgic a mi. A vostè? Sí, que està marcada i tot amb el meu nom i la divisió i tot. I d'aquesta caixa només vaig rebre aquesta pinça. Tot el demés es va perdre, a més no sé on va anar a parar. I em van enviar aquesta pinça, que és el model aquest de Spencer Wells, que és el que hi ha ara, de pinces. Només que ara s'hi dona una certa incorporació. Entre altres coses, vostè també és el president de la Comissió Deontològica del Sí, bueno, ja no en soc, ja no en soc. No n'he estat 10 anys, ja no en soc. 10 anys? No, no n'és ara? Ara ja no en soc, no, ara ja en Manresa. Però això és la comissió, per dir-ho així, de l'ètica dels metges. Sí, sí, és molt important. Però vostè no es quedi per no, crèdit no, ètic? No, jo continuo siguent-hi, però no sóc el president ara. Bé, sí. Aquest és un tema important perquè també evoluciona no només la tècnica o la ciència quirúrgica, també evoluciona l'ètica dels metges, em penso. L'ètica dels metges i sobretot hi ha els programes de responsabilitat mèdica que són molt conflictius. Perquè se'n parla molt avui, sí. Aquests temes de l'ètica de la medicina. Esclar, suposo que el progrés tècnic, al qual vostè l'ha dit, ha influït que s'hagin plantejat nous problemes d'ètica. Esclar. Els problemes, naturalment, que els problemes d'ètica més importants que hi ha, que es veuen en les comissions aquestes deontològiques, és la falta de comunicació entre el metge i el malalt, més que les faltes, els errors de tècnica. També que si analitza vostè les queixes dels malalts, sempre veurà que hi ha un fons d'una mala entesa, una mala entesa entre el metge i el malalt. També que és freqüentíssim. Jo tinc una sèrie de casos viscuts que són molt demostratius. Per exemple, recordo el cas d'una dona que venia acusada amb un metge que era molt dolent, que perquè el seu fill era un paranoic i es va suïcidar. I el metge no l'havia avisat que es podia suïcidar. Esclar, el metge, pobre, no podia preveure allò que arribés amb aquest d'això. I nosaltres dèiem, escolti, vostè no s'ho prengui així, això pot passar a tothom, si un se suïcida en un moment donat, és molt difícil de preveure això. No, res, que aquest metge no val res, és un poca vergonya i tal, bueno, no se la traia d'aquí. I després, preguntant-li així a fons, vam veure que quan la senyora li va anar a comunicar que el seu fill s'havia suïcidat, el metge, en comptes de compadir-la i dir-li, mira, l'acompanya amb el sentiment, li va dir, miri, això és un problema que a mi no em pertoca. Clar. Llavors, allò la va ofendre tant amb aquella dona que va agafar un odi amb aquell metge, que això era la base de totes les acusacions. Per tant, hi ha d'haver una... Esclar, en aquest cas, el metge no és responsable de falta de tècnica, però sí de falta d'humanitat. Això és un problema ètic molt important. Ja que diu humanitat, a vostè li han donat el Grand Prix Humanitaire de França, Gran Premi Humanitari. Sí. Bueno, això és una cosa que es donava, és un ordre que hi ha a França, francesa, de quan un ha fet un acte amb un cert sacrifici, diuen. A mi no sé per què m'ho van donar, però... Sí que ho sap, segur que ho deu saber, sí. Perquè, o deu constar, bueno, per què li van donar? Sí, bueno, perquè devia cooperar amb algú que devia estar content. Una cosa. No, jo honradament dubte, però no ho sé, sí. Per què ho havia de dir, però vostè segur que ho sap. Sí. No ho sé, no, la causa no la sé, només sé que em van nomenar això, però no ho sé... El Gran Premi Humanitari de França. Sí, segurament perquè vaig operar un i va quedar content. Saps? Però això suposo que no ha operat més d'un, vostè, que quedés sí. Content. Però vaja. Sí, jo, hi ha una pregunta, perdoni si és una mica estranya, però ja parlàvem de l'ètica. Sí. Sembla que hi ha una ètica de la salut, no sé si és, però els metges realment tenen el deure de procurar curar els malalts. Clar. La pregunta una mica estranya és, i els ciutadans tenen l'obligació moral també de dur una vida sana? O si s'estimen amb ells mateixos, sí. Sí. Sí, podem saber que és una vida sana, per això, que aquest és el problema? Molt difícil de contestar. Una vida sana és una vida d'acord amb la naturalesa, d'acord amb la naturalesa, i disfrutar de la vida dintre d'un límit, sense molestar els altres, si pot ser. Això em fa el fet que és una vida sana. L'alegria hi deu ajudar molt. L'alegria vital. L'alegria, sí. Ara que l'alegria es porta a dintre, no depèn de les coses exteriors. Si no m'equivoco, vostè li interessa, sí. L'ha interessat sempre molt el món oriental. Sí, sí, sí.
les filosofies o les religions orientals, sí, l'hinduisme, el budisme... M'ha interessat molt. Això ve de l'exercici de la professió. I tots els metges o els cirurgians, tot això. Esclar, estem molt en contacte amb la mort. Estem habituats a veure morir gent i a veure sofriment de la gent. És a dir, hem de, per poc que se senti, es comparteix aquest sofriment. Es comparteix. I això dona una tendència cap a la filosofia, pensar, bueno, tot això què? Quin significat té tot això? A mi sembla hi ha d'haver un sentit a la vida. I això tots ho tenim una mica. I a mi m'ha interessat molt, la cosa oriental m'ha interessat molt, perquè així com nosaltres hem profunditzat molt amb l'estudi del món exterior, els orientals han progressat molt amb l'estudi del món interior d'ells, de la cosa de per coses de meditació. I això els ha donat un gran camp que aquí no es coneix gaire i és molt important, perquè així com nosaltres hem arribat a conèixer la naturalesa i a dominar-la en gran part, ells han arribat a conèixer el propi esperit i a dominar-lo, en aquest sentit, els grans pensadors orientals. I això crec que és molt interessant, perquè aquí ens fa falta això. Què valora això vostè falta més d'aquest coneixement que té de les filosofies o de les religions orientals? Què és el que vostè li fa més, de fet, ho troba més important? Bueno, això m'ha obert el camp de les grans religions i he vist que totes tenen un origen semblant de l'estudi de l'esperit i de la transcendència que té, que pot tenir els nostres actes i la nostra vida. També que, en el fons, són totes les religions que tenen. Però l'arrel s'ha de buscar allà. Vostè, aquest coneixement del món oriental li ha proporcionat, és clar, una satisfacció intel·lectual, cultural, sí, perquè ha conegut aquest món. D'alguna manera ha influït també en la seva vida pràctica, vull dir? Sí. L'ha condicionat? Sí, m'ha condicionat perquè t'ensenyen a pensar sobre el caràcter efímer de totes les coses i que les coses no tenen la importància que se'ls hi dona, perquè la vida tot ve i se'n va i no, amb una facilitat tremenda. També estàs convençut d'això i això et dona un cert estoïcisme davant de les coses que et passen. I vostè el té, aquest estoïcisme? Sí. Procuro tenir-lo, sí, sí. Però és difícil de vegades. La medicina oriental és un altre aspecte que no té res a veure, potser, o té relació, però no estrictament amb la religió i amb la filosofia. Se'n parla des d'aquí de la medicina oriental com una característica determinada. Sí, la medicina oriental, bueno, la xinesa i la... Esclar, les medicines antigues són medicines empíriques, no són científiques, la majoria. Però hi ha coses positives, eh? Per exemple, l'acupuntura dels xinesos és una cosa positiva, però que no té una explicació científica. Però és una cosa realment que té un sentit i una eficàcia. O sigui, vostè en fa una valoració, sí, que també és interessant. I els hindús també tenen la seva medicina, havien practicat operacions, havien fet l'extracció de pedres de la bufeta, una sèrie de coses, però sense una normativa científica. La cosa científica de la cirurgia ha vingut al segle... Va començar a Montpellier en el segle XII. O sigui, pràcticament és la nostra cultura, el nostre àmbit. La nostra cultura, sí. Les primeres disseccions es van fent allà. Les primeres disseccions es van fent... Sí, això és molt interessant, això de Montpellier. Això de Montpellier és molt, molt important, perquè, esclar, i com li deia, la base de la ciència mèdica és l'anatomia. Va ser la primera cosa que es va fer científica. I això va ser a les disseccions. I a Montpellier va passar una cosa, i és que la península ibèrica estava dominada pels àrabs, que tenien una certa tolerància amb els jueus i amb els cristians i tal. Fins que va venir una invasió dels almohades, que hi havia l'Almansur, que va ser una cosa espantosa de repressió i de persecució, i tots els intel·lectuals van venir refugiant aquí, que això era, aquí hi havia una tolerància, aquí hi havia la marca hispànica, els moros no hi havien intervingut gaire, i es van refugiar molts aquí, i a Montpellier els van acollir,
els van acollir i es va fundar la Universitat de Montpellier, que va ser la primera universitat que va estar deslligada dels dogmatismes religiosos. I allà es permetia les dissecions. I es va començar a fer una cirurgia també racional. Però això va durar molt poc, perquè hi va haver tot allò, les persecucions, els càters, l'arquebisbe de Narbona, tot això ho va prohibir. I aleshores tot va tornar a quedar apagat, fins que va tornar a sortir al nord d'Itàlia, al Renaixement, amb Vasari, que va començar a dissecar l'amfiteatre aquell de Pàdua, que els hi deia, aquí se'n van amb aquest, en Vasari va començar allà a Pàdua. O sigui que, a dissecant allà, sembla... I va fer l'anatomia científica, fundada amb dades d'observació i d'anotació de dades. Va ser Vasari. Em sembla deduir de les seves paraules que aquí a Barcelona i a Catalunya estem molt entroncats doncs, en els inicis d'aquesta ciència anatòmica, per dir-ho així, que està tan important, i una mica en aquesta sala tan impressionant per mi que estem, és el testimoni d'aquesta tradició. Sí. Seria així, no? Hem parlat del món oriental, i vostè fa ioga? No, faig, conec la teoria i això, però no. Jo sé que una de les seves aficions és la música. La música, sí. Música. Sí, la música, per això m'han fet president dels Amics del Liceu, però no hi entenc gaire música, de manera que no sé per què m'han fet president, però suposo que per m'han considerat tants. Però... Vostè m'ha dit fa una mica que no sabia per què li havien donat el Gran Premi Humanitari de França, perquè devia fer content algun malalt, diu. Però tampoc sap per què va fer president dels Amics del Liceu, perquè devia fer algun músic. No. I li diré per què, perquè... Bueno, li diré per què ho dic, perquè allà hi ha gent molt preparada amb òpera i tal. I per això que jo voldria que el president fos un d'aquests tan preparats amb òpera, perquè jo no... Però vostè és un aficionat a la música. Aficionat, molt, sí. Molt, sí. La música, molt. No com a instrumentista, toca música vostè també, o la va estudiar? Sí. L'he estudiat però molt rudimentàriament, però soc molt aficionat. Què havia estudiat? És a dir, la música és, com, és allò que deia en Pissunyer, ens fa comunicar amb l'infinit. En Pissunyer deia aquesta frase que és molt bona. I havia estudiat algun instrument, el piano, el violí? No. Escolto el fonògrafo, bueno, els d'això. Després sentirem un fragment d'Orfeu, de Gluck, que vostè ens ha demanat, quan li vaig suggerir que em digués alguna música. Sí, Orfeu té un valor simbòlic molt important, perquè és el símbol de que hi ha la música, de que hi ha la cultura. Ell va tocar un instrument i totes les feres se li domen, queden domades. I no solament les feres, sinó que les divinitats infernals el deixen passar a l'infern a buscar Eurídice. El deixen passar. Aquest poder de la música, aquest poder dominador de la música, vol dir el poder de la cultura. Això trobo que és una simbologia extraordinària, que és la mateixa simbologia de la flauta màgica de Mozart. Li va tocar amb la flauta i tot se li obre i tot se li posa bé. Sí, per això ens ha demanat vostè com a testimoni d'aquesta visió de la cultura com a forma de pacificació. De pacificació i de domini. Ah, i de domini, això ja és una mica més perillós. Però no domini material, espiritual. Bé. De manera que amb la música es domina inclús les forces de l'infern. Que vol dir, no de l'infern de fora, sinó de l'infern que portem a dintre. De manera que amb un estat d'angúnia o de terror o d'odi o del que sigui, d'aquestes passions que ens pertorben tant, la música ho amortigua i ho pot domar. També que això també és la mateixa simbologia que es domina. A les feres exteriors també podem dominar les feres interiors. Vostè té feres interiors, doctor Brogi? Tothom en té, tothom. Tothom té passions i tothom en un moment donat. Diu que amenceix les feres, la música. Sí. I no és ben bé una fera el que ens ha portat vostè, és un animalet, és un petit conill. Ja m'explicarà per què ha portat aquest petit conill. Quin sentit té per vostè aquest objecte? Aquest conill el tenia jo a la tauleta de nit, quan vostè m'ha dit que portés objectes i que faig aquest conill el tenia. I ara li diré per què el tenia. Un dia vaig anar a Anglaterra a veure un amic que tenia allà, que feia de metge a la Isla White. És un que havia estat amb mi i tal.
Bueno, aquest té una història interessant, també. Sí, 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 digui, digui. Aquest era un hongarès. Era un hongarès, fill d'una molt bona família d'Hongria i tal. A Hongria, aquí, al temps de la guerra nostra, hi havia un govern ultraconservador, que era l'almirant Horthy, que deien. És curiós, un país que no té mar, hi havia un almirant, que era el jefe del govern. I aquest xicot va fer la carrera militar a Hongria. I a l'acabar, el seu pare li va donar uns diners perquè anés a Itàlia de vacances. Va anar a Itàlia, va fer una sèrie de visites, i quan va acabar els diners, aleshores es van enrolant aquí les brigades internacionals, perquè va pensar així, ara visitaré un altre país, visitaré Espanya. A través de la guerra, sí. Coneix un altre país, és curiós. Se li presentaven dues opcions, que podia visitar països sense que li costés ni cinc. Un era anar a Abissínia, i l'altre venir a Espanya, i va pensar, bueno, van anar a Espanya. O sigui, quina guerra trio? Això mateix. La de Abissínia l'ajudava el Duce, l'ajudaven, el govern italià l'ajudava, i el d'aquí no, que havia de venir camuflat, i venir amb la brigada Garibaldi. Bueno, i va venir aquí, aquest era un metge oculista, un xicot molt intel·ligent, i aquest es va incorporar en el meu equip. I feia una cosa molt important, que era el triatge dels ferits. És a dir, quan ve una ofensiva, una cosa de guerra important, doncs porten ferits de tota mena, llavors hi ha d'haver un que els triï i per prioritats, i digui, aquest ha de passar primer, aquest segon, i aquest feia això fantàsticament. Després aquest se'n va anar a Anglaterra, a Anglaterra el van tenir en una espècie de camp de concentració, que hi havia unes, cap a Escòcia el tenien, perquè s'estava començant la Guerra Mundial, com que era un hongarès, tenien por de que no fes espionatge. I el tenien allà, i allà es va enamorar la filla del xató aquest. Vostè està muntant una novel·la al voltant d'un conill. És veritat, sí. Ja sortirà, ja, si cada objecte que ens portés pogués crear tot un món. Aquest es va trobar allà, era com una farma, que era hi tenien ramats d'ovelles i tot això, hi havia una espècie de castell d'aquells que hi ha per allà, i la filla de l'amo es va enamorar d'ell i ell d'ella, i es van casar. Això li va valdre'ns a la nacionalitat inglesa, el van fer metge, en fi, tot li va ser fàcil. I es va instal·lar a l'Isle White, que hi ha un clima molt bo, allà en el canal de la Manxa, i el vaig anar a visitar un dia, i tenia una criatura petita que em va regalar aquest conill. La criatura. El fill o la filla del seu antic company brigadista sí, a la guerra. Sí, que ara el veig bastant sovint. Bueno, i llavors aquest noi que em va regalar aquest conill, ara és coronel de l'exèrcit inglès i és el jefe de la guàrdia de la reina. És aquell que porten aquells sombrers. Ah, sí? Sí, és el jefe militar, perquè vegi el món les voltes que dona. Sí. Vostè no s'ha jubilat per això? El món dona voltes, però vostè és un cirurgià en actiu. Sí, jo sóc un cirurgià en actiu. Vostè amb menys activitat. Però vostè, als 80 anys, està operant. Les especialitzacions m'han anat també reduint el camp, i esclar, i ara treballo, però treballo molt menys que abans. Abans havia treballat molt jo. Treballa molt menys, què vol dir? Que fa no tantes operacions. No faig tantes operacions. Però les fa. Les faig, encara sí. Es cuida molt, vostè? No. No. Jo procuro dormir. És important, això, dormir? Sí, és molt important. Dormim poc, en general. Dormim poc. I mengem massa. I mengem massa. Ah, veu, això és un bon consell. O sigui, s'ha de dormir més i no menjar tant. Això mateix. Però potser aquesta norma va contra aquest esperit tan activista i de productivitat que hi ha avui, no? Això mateix. Aquesta tensió continua. Sí, vivim en un món que està massa accelerat. Massa accelerat. Sí. I es gasta massa de pressa. Es gasta massa de pressa. I es pot aprendre, això que a mi em sembla que vostè, o per naturalesa, o ha après perfectament, a mantenir aquest ritme intens per dins, però en canvi amb aquest equilibri de serenitat total, no? Es pot aprendre, això? Sí, això es pot fer per voluntat i per reflexió. Sí. Condueix cotxe, vostè? Sí. Condueix cotxe? Sí. Jo anava a dir, quina mena de vida fa? Però, esclar, vostè opera, vostè condueix cotxe... Sí, opero els finals de setmana, me'n vaig a fora. Sí, m'havia aficionat a l'agricultura, tenia una casa de pagès, però me'n vaig avorrir perquè l'agricultura és una cosa que porta molt mal de cap, sí. Porta més mal de cap l'agricultura que la cirurgia? Sí, bueno, perquè de la cirurgia me n'ocupava i de l'agricultura no. Llavors no me n'ocupava i tot anava al revés i no.
De tota manera, vostè, la natura és una paraula que ha sortit abans en un comentari. A vostè li interessa molt. La natura és molt important, sí. I s'està estropellant la natura ara. Estem vivint un moment que la natura s'està malmetent. S'està malmetent per el progrés de la indústria i de la... I s'està fent malbé. Potser perquè dormim poc. Sí. I mengem massa, potser haurien de... El dormir potser ens donaria una visió de la natura diferent. Sí. Vostè es lleva molt aviat? Perdoni, vostè es lleva molt aviat? Vostè deu ser matiner? No, jo procuro dormir tant com puc. Per tant, tant per començar com per acabar. No sé si un escriptor que era Somerset Maugham que havia dit una cosa, ara m'hi ha fet pensar. I cada dia faig dues coses molt desagradables. Una és llevar-me. I l'altre anar a dormir. Sí. No, jo anar a dormir no. Anar a dormir m'agrada. Ah, m'agrada. M'agrada anar a dormir, el que passa és que no hi puc anar mai aviat. Sempre em surten coses que no m'hi deixen anar. Però al matí llevar-me també em costa. És per temperament que vostè és una persona més aviat discreta. A mi em sembla... Me'n permet que li digui que hi ha algunes figures a la medicina, i amb altres activitats, evidentment, però també la medicina, que no sé si no m'hi ha conscient o no, tendeixen a convertir-se una mica en vedets. Això passa amb tot, amb tots els... Sí, amb tots els camps. Amb tots els camps. Amb la medicina també. En tots els camps, sí. Això vostè que ha estudiat la condició humana i que ha analitzat si també passa... A l'Orient passa tant això com aquí? No ho sé, perquè no hi he anat mai a l'Orient. Ah, vostè no ha anat mai a l'Orient? No. Vostè ha estudiat les religions i la filosofia... Sí, no hi he anat mai. Jo, bueno, no he passat de Turquia. He anat a Grècia i a Egipte i això que va tothom. Però cap a la Índia i cap a Xina no hi he anat. I no hi he anat per alguna raó determinada? No, perquè no hi he tingut ocasió. No, segurament vostè coneix molt més d'aquest món sense haver-hi anat que el fet d'acostar-s'hi no significa més coneixements, no? No, en canvi he anat molt a Amèrica. Amèrica molt. Amèrica i per Europa, per Anglaterra. Anglaterra hi he anat moltes vegades. Tinc molts amics a Anglaterra i m'agrada molt el temperament anglès i la manera... Encaixa amb vostè? Sí. M'hi trobo bé, sí. Perquè vostè és bastant partidari de la conversa, també. Sí, sí, sí. Oi? Bueno, és la primera conversa que tenim vostè i jo així, seriosa, però ho endevino. I després trobo la cosa de tolerància, de respecte a l'opinió dels altres, tot això que a Anglaterra és molt cultivat. Vostè s'ha interessat molt pels problemes de les explosions nuclears. Sí. Sí, jo, precisament, en un dels viatges que vaig fer, que em van invitar allà a Cambridge, hi havia un congrés sobre això, un dels primers congressos que es va fer. Es va crear una societat als Estats Units, això ja s'ha publicat aquí als diaris, i aquesta societat va celebrar un congrés primer a Amèrica, després el segon va ser a Cambridge, i aquest va ser el que vaig anar jo. I em va agradar molt, em va impressionar, vaig conèixer els promotors d'això i m'hi vaig incorporar. Aquesta gent intenten reunir els metges per fer una propaganda contra els efectes destructius dels armaments actuals. I per això procuren que sigui de metges per apolititzar-ho, per no fer-ho polític. I és aquesta associació, és una associació que del qual vostè forma part, que és l'associació de metges per la prevenció de la guerra nuclear. Esclar, davant de l'amenaça de que unes armes com aquestes s'empleien en una guerra, doncs ens hem d'unir i hem de procurar que això no és un disbarat horrorós. I ara l'equilibri mundial s'aguanta amb aquestes armes, precisament. També hi ha una cursa armamentística que es va... Ara sembla que hi ha hagut una detenta darrerament. Em sembla que vostè ha obtingut una distinció en aquest sentit, o aquest grup. Sí, bueno, aquest grup té el Premi Nobel de la Pau. Perquè això, la societat aquesta, sembla que ha influït amb els acords aquests que hi ha entre Rússia i Amèrica. Ah, sí. Per limitar-la. Però costa, això. Això és una cosa que costa. Es topen molts obstacles. Però és l'únic camí perquè no es vagi cap al desastre final. Pot ser l'acabament de la humanitat, això. El fet d'haver compartit un Premi Nobel de la Pau en una entitat de la forma part... Sí, això és... Vostè diu que creu que això és eficaç. Això és eficaç perquè... Que influeix en els... A l'opinió. En l'opinió pública. Sí, l'objecte és... En els polítics responsables de les grans potències. L'opinió pública ha d'influir en els polítics.
Perquè els polítics també estan influïts pels que fabriquen aquestes armes i tot això, que tenen una força tremenda. Els polítics, a més de l'opinió pública, també obeeixen a pressions econòmiques i a pressions d'interès crematístic. És el mateix que passa amb les drogues, també. Jo havia trobat aquí una fotografia que portava vostè, on hi surt, si no m'equivoco, Einstein. Sí, aquí l'Einstein, aquí hi ha Madame Joliot Curie. Caram, i Madame Joliot Curie. I aquest és en Barsky, que és el que em va donar la fotografia. Que això és fet en el comitè de París, on reclutaven els internacionals per venir aquí a lluitar contra el feixisme, que deien. Vostè té aquesta confiança que els científics poden arribar a produir el clima d'opinió suficient perquè el món deixi de córrer cap a una bogeria? Sí, ara els mitjans d'informació, mira, això que estem fent aquí, tenen un poder extraordinari, també, que es pot influir molt amb l'opinió. Perquè quines són, al seu entendre, les perspectives davant d'un conflicte nuclear? Les perspectives davant d'un conflicte nuclear, de possibilitats de supervivència, hauria de ser molt limitat, i és molt difícil que sigui limitat. Perquè està demostrat que una vegada això iniciat, hi ha uns mecanismes automàtics de resposta que ho generalitzaran. També que un conflicte d'aquest tipus a Europa fora el desastre final. Europa és on es concentren més les armes nuclears. I fa por, perquè aquesta concentració d'armes, la història demostra que... Que acaba malament. Que molt sovint s'acaben utilitzant. Sí, s'acaben utilitzant. Que sembla que l'espècie humana és una espècie econòmica, en el sentit que quan fabrica alguna cosa l'utilitza. L'ha d'utilitzar. Sí, el manteniment de l'equilibri per la por és un mal mètode. Potser es podria parlar, doncs, d'una nova dimensió de la responsabilitat mèdica. Abans parlàvem de l'ètica mèdica. La responsabilitat col·lectiva. Exacte, ja no només la relació amb el malalt i amb la societat en la qual el metge viu, potser una responsabilitat mèdica més universal. Mèdica. Per això s'han d'agafar aquestes coses com la conservació de la naturalesa també interessa a tots i és una responsabilitat universal que tenim. Bé, jo celebro que vostè doni aquest testimoni amb la seva autoritat des d'aquí i, a més, des d'una casa que des de fa més de 200 anys o no sé quants intenta treballar a favor de l'humanitat i de manera real, amb els problemes reals, no teòrics. Hi ha un fet que sembla bastant nou i jo no voldria oblidar, doctor Brogi. Potser per primera vegada es parla dels metges i l'atur, dels metges sense feina. Oi que és un fet relativament sorprenent en la història de la medicina, almenys contemporània, d'aquest país, no? Bueno, això passa en molts estaments, que hi ha un excés de promoció. Això ha sigut una falta de previsió, perquè la universitat hauria d'estar d'acord, hi hauria d'haver un acord amb les necessitats socials de cada carrera. Però, en canvi, la vida s'allarga i els malalts, doncs, excepte vostè, perquè em sembla que vostè no està malalt i no dona gaire feina ni supera. Però un dia o altre ho estaria. Però aquesta contradicció en que la vida s'allarga i els metges doncs tenen problemes laborals, de treball, això vol dir que s'haurà de replantejar tota una situació. Sí, però això és culpa de la cosa d'ensenyament i de la cosa universitària. La universitat hauria de tenir un dintell de formació d'acord amb les necessitats socials, i aquí s'ha aixecat aquest dintell i la universitat ara és una cosa massificada, hi ha masses estudiants, és a dir, és un organisme que s'ha hipertrofiat i és difícil de... Bé, no podrem tornar a aquests temps que vostès eren 80 estudiants o sé quants a la facultat de medicina, doctor Brogi, i no podrem tornar a aquest temps ni tornar a començar a aquesta hora, perquè aquesta hora se'ns està acabant. Està acabant. Sí, se'ns està acabant. L'hem acabada, pràcticament. Està bé. I jo li confesso, doctor Brogi, que per mi ha estat una gran satisfacció poder conversar amb vostè. I per mi també. És veritat. I li agraeixo la seva confiança i la seva bona disposició. Al començament em semblava que m'anava a examinar, però després... No. Vull dir, el premi extraordinari ja l'ha tingut, de llicenciatura, vostè. També a través de vostè vull aprofitar per donar les gràcies a la Reial Acadèmia de Medicina de Barcelona, que ha tingut l'atenció de cedir-nos aquest marc històric tan extraordinari per conversar aquesta estona. O sigui que personalment transmeti també el nostre agraïment. Bé,
Amics espectadors, amb la conversa d'avui s'acaba aquesta sèrie d'entitats. Jo estaré content si hem aconseguit, a través dels personatges que han conversat aquí, no només conèixer persones que valen la pena, sinó també despertar o estimular un interès per la condició humana en general. Per tant, gràcies, moltes gràcies, per la seva companyia d'aquests dies i un bon estiu.